Això és una producció de Amate Televisió, per la salut i el benestar. És que hem d'aprendre a viure la vida sense les culpes, sense posar les etiquetes de demás. Mira, per nosaltres, pel nostre ser, li és igual un càncer, com un infart, com res, com que un dia ja de vell et moris, li és igual. Tant fa. Nosaltres sí que ens podem preocupar per això i podem dir, fixa-t'hi, t'has generat o has tingut o tal. Sí. Per l'energia li és igual, perquè l'únic que importa és el que has après. Perquè sap que avui ets tal persona amb 90 anys i demà seràs altra amb 5 o amb 10 o amb 20 o amb el que sigui. Nosaltres potser veiem una vida d'una persona que, ostres, 25 anys, havia acabat la carrera, una persona vital, una persona tal, i l'ha atropellat un camió i s'ha mort. I dius, sí, quin sentit té? Per nosaltres, des de la nostra perspectiva, pot ser tot un sense sentit. Però per l'evolució d'aquell ser pot tenir molt més sentit del que ens pensem. Parla d'aquell ser, parla de que els envolten amb aquell ser i per moltes altres coses. Sí. Llavors, si sabéssim per què funcionen les coses, el per què de les coses, ens donaríem compte que la vida és un regal, però és només una oportunitat per aprendre i per créixer. Sí. La veritable vida no està en aquest cos físic, que ens limita. Som una energia. I aquesta energia és capaç de sentir i de viure i d'emocionar-se i d'estimar amb molta més intensitat, amb molta més puresa, amb molta més força quan no està tancada en un cos que quan està tancada en un cos. I us puc assegurar que tots nosaltres que som part d'una mateixa energia, a nivell energètic, som capaços d'identificar-la sense deixar de ser nosaltres mateixos. M'explico? Sí. O sigui, tu veus ara la llum té molts colors. Cada color sap què és ell. El vermell sap què és vermell, el verd sap què és verd, el groc sap què és groc, però com tu veus la llum. No veus els colors, només ho veus quan et surt a l'arc de Sant Martí, però tu només veus la llum. Doncs nosaltres som igual. La forma és el de menys. Per això no té cap sentit començar a dir feminisme, masclisme, no sé què. Té sentit amb nosaltres, amb el nostre nivell de consciència, amb el nostre nivell d'evolució, perquè hem de transcendir coses, hem d'aprendre, hem de donar-li la volta. Però més enllà no té cap sentit. Perquè qui ara és dona, demà pot ser home. I qui ara és home, demà pot ser dona. De què depèn? No depèn de lo machito o de lo dona que sigui, depèn de les experiències que hagi de viure. Depèn de quins impactes tingui que rebre. Depèn del que hagi fet. És igual que ser català, que ser jueu, que ser magrebí, que ser negre, que ser tal. Si jo dic, vaja, asquerosos els negres, no hi ha qui s'aguanti, és una raça inferior. La pròxima vida negra. La propera vida segur que soc negre. I em donaré compte de que, en certa manera, estava cometent una gran injustícia i tindré que fer-ho d'una altra forma, no? O si jo soc de no sé on d'Espanya i dic, los putos catalanes, que no sé quantos, que no sé què, doncs potser en una altra vida em tocarà ser català. I al revés. Per què? Perquè aquí l'important no és la marca, l'important és l'essència. Sí. I l'essència és l'amor, la comprensió, i el saber on estem. I el saber posar-te en el lloc de l'altra persona. I el saber generar ponts que uneixin. I és molt més difícil generar ponts d'unió que destrossar-los. El més fàcil és trencar. Trencar relacions, trencar amistats, trencar... Això és molt fàcil, perquè sempre hi ha punts que jo puc potenciar i que puc agafar, sabent les inseguretats de cada un de vosaltres, jo puc arribar-vos a potenciar que un s'enfronti amb un altre. Però en canvi, sabent les mateixes inseguretats, agafar els ponts de que esteu units, de que sigueu una pinya, de que us respecteu, és molt més complicat. Però això no hem de posar la responsabilitat en mans de ningú, és nostra. I la nostra responsabilitat és prendre consciència, la nostra responsabilitat és connectar amb nosaltres, la nostra responsabilitat és saber-nos estimar, deixar-nos de jutjar. Jo tinc el físic que tinc
i tinc el pes que tinc, i tinc l'alçada que tinc, què m'agrada? Pesar menys? Doncs m'esforçaré per pesar menys. Estar millor? Doncs m'esforçaré per estar millor. Però no em puc estar comparant i dient, i per què no me deixo un 90? I per què no me deixo un 90? I per què no m'he dit un 90? I per què no... Perquè llavors què estic fent? Estic maltractant, m'estic no acceptant, m'estic intoxicant. I així és tot. I l'única forma d'acceptar cada etapa, cada moment, cada edat, cada experiència és perquè t'estimes i perquè estàs connectat amb l'ara. Estàs connectat amb el moment de l'ara. Jo estic visquent ara aquest moment. I per mi aquest moment és tot. I connectar amb cada presència que hi ha aquí. Connectar amb cada sensació, connectar amb cada personalitat, connectar amb cada comentari. Això és el que em fa sentir a mi viu, el que em fa vibrar. Si jo no estic aquí, estic pensant en on aniré a sopar i el que faré, no sé què, estic faltant el respecte a tothom que hi ha aquí ara. I me l'estic faltant a mi perquè estic menyspreant aquest temps. Si aprenem a viure el moment, si aprenem a posar tota l'energia en el moment, podem aconseguir el que vulguem a la vida. El que vulguem, perquè entre altres coses serem conscients del que podem fer i del que no podem fer. M'explico? Sí. Si un nen et pot dir que pot ser el que vulgui, perquè té molt recorregut i pot arribar a ser el que vulgui. Jo, depèn del que us digui que vull ser, direu, què me dice Manolo? No? Perquè potser estic desvariant. Llavors, si jo tinc consciència i sé on estic, sé qui soc, d'on vinc, quines són les meves possibilitats, quins són els meus objectius i el que puc ser. I seré coherent. No? Si no, malament. Explico? Sí, sí. Si jo sé que tinc, jo què sé, 5.000 euros per comprar-me un cotxe i dic que em compraré un Aston Martin, Te'n falten molts més. estàs tornant... No, estàs desvariant. Pues això ens passa a la vida. La gent que està dient, no, sí, jo tindré un Aston Martin, però quan te'l compres? No, jo me'l compro, l'Aston Martin. I es viu, passa tota la vida pensant en l'Aston Martin i no ha tingut cap cotxe. Llavors, hi ha que saber quina realitat tens i acceptar-la, perquè l'acceptació és el que fa connectar. La consciència és el que, en certa manera, ens fa estar una mica més amunt del que és l'estat exclusivament instintiu i de supervivència, que és l'estat on ens diferencia més de l'animal. Ja sé que hi ha gent que diu que els animals encara estan més evolucionats que nosaltres. Els animals no estan més evolucionats que nosaltres. Els animals poden ser leals, poden ser carinyosos, poden ser valents, poden ser mil coses perquè són una representació dels instints. I això us ho puc compartir, jo sempre he tingut com a ideal els dofins i m'han ensenyat molt. M'han ensenyat que són instint pur. Instint pur perquè són gelosos, són capritxosos, són possessius, són juganers, són mil coses. Però està clar que com tu et comportes amb ells és com t'hauries de comportar amb les relacions i amb tot. Quan tu estàs bé i tu estàs passant bé, ells venen. Quan tu vas darrere d'ells perquè estàs obsessionat per ells, ells se'n van. Quan tu busques el carinyo dels demés i me tienes que querer i me tienes que amar, la gent se'n va, s'espanta. És una pesada, és un pesau. No? Tothom diu, no, jo vull un home que m'estimi, no sé què, però quan vingui un home i on estàs? I quan que t'estimo? I diu, que sobrón, que pesau, que no sé què, no lo quiero para nada. ¿No? ¿Vale? I llavors què és? Hem de saber on estem. Perquè una cosa és voler l'amor, voler el carinyo, que això ho volem tots, però hem de saber mereixer. I per això hem de saber irradiar la seguretat, la tranquil·litat, la pau, el que hem d'irradiar perquè vingui. Mira, el cervell té més de 100.000 milions de neurones, més de 400.000 milions de bits, més de 60.000 pensaments al dia. Si féssim cas a la llei de l'atracció i els pensaments es fossin realitat, estaríem en un món caòtic. Caòtic. Perquè realment un pensament es faci realitat, perquè cristal·litzi, necessita l'energia del 3. L'energia del 3 és que la ment
el cor i la intenció estiguin alineats. Perquè estiguin alineats no és dir, sí, jo pensaré, sentiré i ho faré. No és això. Pensar vol dir creure. No crec. Sentir vol dir estimar. I actuar, la intenció, vol dir posar la voluntat i jo vull dir, no, jo vull ser un empresari d'èxit, però potser penso, hosti, és molt difícil, igual jo no serveixo, per què serveixo, per què no sé què. Per tant, ho penso, però no ho penso. M'explico? Sí, ho penso, però no ho estic pensant. No estic vibrant a la pensació, amb el pensament d'empresari d'èxit. A lo millor dic, m'encantaria, sí que m'encantaria ser-ho, però en el fons penso, ho mereixo, no ho mereixo? I què farem els diners? O penso que el que farem els diners no és el que hauria de fer. Llavors ja no està vibrant. I potser quan estic esforçant-me per aconseguir-ho, m'estic oblidant coses que són importants de fer. Per tant, només té èxit qui realment vibra amb el pensament d'aquella cosa, sent de veritat aquell sentiment i actua en conseqüència amb aquell sentiment. Les persones que logren això tenen èxit. Les persones que logren això poden parlar del poder de la prosperitat, com es deia el llibre? El secreto, de tot això. Però clar, arribar a aquests 3 punts no és fàcil. No pot arribar a qualsevol. I podem arribar tots un dia o altre, però hem de treballar-nos. És com dir, aquí es posa una persona a tocar el piano d'una forma fantàstica i tu diràs, tots vosaltres podeu tocar el piano. I tots vosaltres el podeu tocar molt bé, el piano. Què us diferencia de la persona que està aquí tocant el piano molt bé? 8 hores al dia durant 10 anys. D'acord? Llavors, quan hagis estat 8 hores al dia durant 10 anys, podràs tocar així el piano. Que pugui haver-hi algú que potser sigui innat, no? Vols dir? El que és innat, a veure, el Messi és el Messi, el Hopkins és el Hopkins, el que neix amb això, neix amb això. Per què? Perquè ja ha vingut amb aquesta funció, no? Com el Beethoven, com el Mozart, com molta gent, que ja ve amb això. Hi ha gent que tu podràs fer-ho i vale, d'aquella manera. Sí. Però això jo no li trobo. Hi ha nanos que amb 14 anys són grans empresaris. Per què? Perquè ja ho porten a dintre, no? Ja tenen aquesta capacitat. Però jo parlo de la norma, d'acord? La norma és que qualsevol pot aconseguir el que vulgui sempre i quan segueixi el protocol per assolir-ho. Després hi ha els superdotats o els enviats o el que els hi vulgueu dir, que són la gent que sobresurt, la gent que són fora del normal, la gent que ha nascut per allò i que tot els hi va rodó per allò. Tot. Però hi ha gent que potser podria ser molt bona, molt bona, però ha tingut un accident i ha perdut una mà, per exemple. I hagués pogut ser superbo, però no era el seu destí. No? Jo crec molt en el destí, també. El destí, hi ha 3 formes que diuen que és el que marquen la vida, no? Que és el destí, la sort i el feng shui. És el que diuen els orientals, no? El destí, la sort i el feng shui. El destí és el que ja està marcat genèticament i pel teu arbre còsmic. Has anat fent coses i aquestes coses s'han de cristal·litzar i s'han de fer. La sort, diguem-ne, que és les circumstàncies que surten i que afavoreixen que tu puguis arribar a determinats llocs, com si jo estàs recollint fruita a Andalusia i et ve un tio i et porta, a Madrid o a Barcelona i et donen una educació i vas creixent. La sort, que es diu la sort, però que no forma part més que d'un pla també, i el feng shui, que és saber utilitzar l'energia en el moment adequat, en el lloc adequat, etc. Si heu vist... El destí no es va crear, o sigui, jo per mi, que cada pas que dono és una decisió, i a cada decisió que prenc és un destí, o sigui, jo puc anar per aquí o per aquí ara, per aquí o per aquí, va, tiro per aquí. Puc anar per aquí o per aquí, per aquí. O sigui, a cada decisió que prenc, i és constant, les decisions... Estic totalment d'acord amb tu, però tu tens una programació per prendre aquestes decisions.
I aquesta programació Les es pot creences. veure alterada amb les experiències que tu tinguis a la vida. ¿Vale? Imagina't que tu tens una programació per fer A, B, C, D, E, F. Però tu has viscut unes coses a la vida que et fan dir A, X, no? Però després tens que tornar a la B, tal, i potser vas donant voltes. El teu destí serà al final, serà el que ha de ser. Però potser estàs donant més voltes perquè t'han passat coses a la vida, després has jutjat determinades coses i has actuat en conseqüència del que has jutjat, jo què sé, 1000 coses, no? Doncs al final has de tornar a... Quan més connectada estiguis amb la teva energia, quan més connectada estiguis amb el Menys teu voltes ser, donaré. menys voltes dones. Més directe vas al teu... Per això la gent que està molt connectada, amb el seu propòsit, tot va pum, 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 pum. Sí, que se't van obrint Els hi va portes, molt que bé. dius. Sí, s'obren portes que dius, ostres, mira, jo estava pensant, sí, se m'ha obert aquesta porta. En canvi, si tu estàs despistat, que dius, és que no sé què vull fer, és que no sé què, és que no sé quantos, però tu saps on tens que anar. El teu inconscient sap on té que anar. Doncs què fas? Que potser vas donant voltes, vas marejant i al final arribes. Però arribes molt més tard. I hi ha qui no arriba. I tornem. I tornem a començar. Hi ha qui no arriba i tornem a començar. L'optimista viu la vida des de la possibilitat. Si tu tens un pensament... 5 minutos? Vale, no, yo lo que queráis, yo no tengo... Vale, pues l'optimista viu sempre tot el que pot fer, on pot arribar, el que podrà fer. Si ets pessimista, sempre veus límits i veus inconvenients en tot. Procurem educar-nos per ser positius. Positius. I positiu vol dir no que tot t'hagi d'anar bé, sinó que tot el que tu et passa li treus una lliçó. I tampoc hem de convertir-nos en uns neuròtics d'analitzar tot el que està passant, però sí treure conclusions positives sempre, que no et dominin les circumstàncies. Aquí hi ha aquests llibres, que són els que he escrit, que la Manolita els coneix molt bé. No, i a la biblioteca, I a la biblioteca els va estan. regalar ell, Vaig vull dir que portar. si voleu, Sí, aquí a la sí. biblioteca hi són, tots. L'altra vegada Sí, que els vaig va venir regalar ell quan va venir vaig portar a la biblioteca. i els va portar, sí. Jo Vull sé dir que que sí. si voleu algú, aquí... Si els llegiu i us agraden, vosaltres els Ja recomaneu. trucaré més tard. I el temps és molt lent pels que esperen, és molt ràpid pels que tenen por, molt llarg perquè es lamenten, molt curt perquè estan de festa, però pels que estimen el temps és una eternitat. I aquesta frase és de William Shakespeare. Me da tiempo a escribirla. Sí, vols copiar-la? Llavors, què és el que hem de fer? Aprendre a viure des del cor. Aprendre a viure des de l'amor. Oblidem tant les formes, no siguem esclaus de les formes, no siguem esclaus de les obligacions. Visquem des de l'amor, visquem des del compartir. Pensem sempre què podem fer pels altres, però estan a gust nosaltres. No diem què hem demanat a els altres. La forma d'estimar de veritat és el ser que se sent complert i se sent fort i pensa què donarà als altres. El ser que es sent insuficient, que no es sent bastant, és el que intenta que tothom, agradar a tothom, estar bé per tothom i que tothom estigui content amb ell. Perquè necessita aquesta acceptació, necessita la reafirmació. Aprenguem a ser sencers en lloc d'intentar buscar la reafirmació. D'acord? Algú té alguna pregunta? No. Ens hem desfogat prou, Jo he quedat ben buida. Hem tingut alguna sessió catàrsica. Sí. Bueno, hi ha algú que estaria superat i tot. Però bueno, està bé, les emocions tenen això, són impactants. I ningú som exempts de viure l'impacte de les emocions. Ningú les tenim controlades totalment. I el que pensi que és totalment assertiu i que ho té tot controlat és que té que començar a aprendre a ser assertiu i a controlar-ho. Tothom hi ha alguna emoció en un moment determinat que ens fa perdre l'estructura que pensem que tenim. Perquè som energia i som el 65%, les dones un 67%, d'aigua. I l'aigua és emoció completa. Se'n recordeu que us parlaven des del Feng Shui? Sí. L'aigua, cuidar amb l'aigua. Nosaltres som emocions pures. Per això la lluna ens influencia tant. Perquè la lluna domina les marees, els cicles de les marees. I sobretot amb la menstruació i la lluna van molt relacionades. Llavors, tots tenim a la lluna a dintre. Tots.
Llavors ens afecta. Ens afecta molt. Penseu que entre tots els ciutadans del món, tenim un punt en comú, que és que quan mirem a la lluna, mirem tots la mateixa lluna. Això és molt important. És molt bonic, això. Just de servir l'altre. Thank you. A tots.